Als 17-18 anys ja interpretava el paper d'Oswald a Espectres. El públic aprovava amb llarguíssims aplaudiments. M'havia acceptat com a actor. Jo em deia, faig d'actor. Faré d'actor. Però l'home que fa d'actor desenvolupa una activitat útil pel seu país o no? Això ho diu el personatge de Campese a l'art de la comèdia quan parla dels actors. Els actors realment som útils a la societat? Hi haurà gent que creu que sí i gent que creu que no. A veure què ens en diuen els actors. És molt un treball de comprensió, no? O sigui, els primers dies bàsicament és entendre la situació, o sigui, què t'està explicant l'autor, i és un treball molt sintàctic, realment, entendre com estan estructurades les frases. I De Filippo no és gens fàcil. Sembla molt fàcil, aquesta és la seva virtut, no? Que sembla molt fàcil, que sembla un llenguatge col·loquial, i no ho és gens, fa unes subordinades llarguíssimes, no? I quan ho has entès molt bé, llavors toca aprendre-s'ho, que és la part més feixuga. A mesura que les frases es van col·locant, vas veient com el text va sortint sol. Arriba un dia que el text ja surt. Tret d'algunes paraules que sempre et fallen, que has de tornar-hi i fer tots els trucs i truquets que et puguis inventar per recordar-les. No? I a mi, quan ja no hi ha manera, quan alguna cosa em costa molt, em faig un dibuix aquí al costat. Ara no perquè és els primers dies, però d'aquí uns dies veureu que el text està ple de dibuixos i de coses per recordar, jo què sé, una frase que té una paraula que no hi ha manera, doncs quina imatge puc fer que em recordi aquella paraula, no? Per a 60 homes, inclosos una vintena de jornalers que s'han ofert espontàniament. Que si els actors tenim responsabilitat social, penso que sí. Qui no té responsabilitat social, no? Penso en una frase que deia Stanislavski, i és que els actors no s'havien de convertir en personatges públics. I ho trobo interessant, perquè quan l'actor es converteix molt en un personatge públic, també perd la possibilitat d'encarnar-se en personatges, i l'espectador acaba veient només l'actor i no el personatge. Per tant, crec que hem de mantenir l'equilibri entre la dimensió social i la nostra professió. És la meva opinió. El que tinc molt clar, que el que hem de fer és estudiar molt. Sempre estudiem molt. No parem d'estudiar els actors. Giacomo! Sóc aquí! Estic cridant des de fa mitja hora. Pensava que sa excel·lència estava reposant. Cap dins! Tu potser has d'anar una mica més endavant, Lluís. Perquè per la qüestió de visibilitat. O sigui, que no... Exacte. La raó perquè m'agradava aquesta obra, perquè em semblava que era factible el fet de simultanejar el director i l'actor. Què passa? Que el fet és que m'agrada, encara que m'imposa molt de respecte a dirigir, i m'agrada actuar, i és aquesta mena, quasi m'atreviria a dir, de morbo, no? Si es puc utilitzar aquesta paraula, com de... A mi sempre les coses senzilles no són les que menys m'atrauen, sempre m'acabo enganxant a coses complexes. I llavors, doncs sí,
no és fàcil, però també és atractiu. Poc que t'has incorporat al cos. Ets venecià. T'hauràs d'escarressar. T'hauràs d'obtenir el trasllat. Que un actor dirigeixi un altre actor trobo que és molt interessant. Per ell, sobretot, perquè ell coneix perfectament com són els actors, i per mi també, perquè el diàleg és molt, molt ràpid. T'hi entens de seguida. Especialment amb en Lluís, serà la tercera vegada que treballo amb ell i ho tinc molt clar, que és una persona que clar, ell domina perfectament, no?, l'art de la comèdia. Per als actors és un plaer, perquè saps que estàs parlant amb algú que domina l'ofici, el coneix molt més que tu, perquè té molta més experiència que nosaltres, no? Però, en tot cas, m'imagino que la dificultat, jo no ho he fet mai, no he dirigit mai, la dificultat és per ell de ser-hi a dins i a fora, no? De tenir la capacitat aquesta de tenir la perspectiva i després des de dintre la concentració per posar-t'hi, no? Vols que em pugui jugar amb les dues coses? No sé si serà massa, però... Sí. Yo ahora creo que no tenemos que tener miedo a ir, porque si no, nos quedaremos cortos. Sí. Hay algo que hay que buscar, el juego allí, no aquí en lo pequeño, sino que todo tiene que ser grande, todo tiene que ser... Sí. Aquesta plaça on ens trobem ara porta el nom de Margarida Xirgu, la gran dama del teatre català de la primera meitat del segle XX. Aquest edifici d'aquí al darrere és el Teatre Lliure, una de les grans cases del teatre català. Aquí a l'esquerra tenim el Mercat de les Flors, que s'ha especialitzat més en dansa i en teatre més experimental, més contemporani. I aquí davant tenim l'Institut del Teatre, on s'ensenyen les diferents disciplines escèniques, totes relacionades, evidentment, amb el món del teatre i de la dansa. Anem a veure com es formen els joves actors. La competència, vaja. Andreu. No, està bé. Hola. Hola. Perdona que us molesti. Per què es fa esgrima? Quina relació hi tenim amb el teatre? És una matèria, diguem, històrica dins de la formació actoral. I bàsicament té aquesta composició d'una relació antagonista, antagonista en el sentit esportiu és una oposició real. El fet de tornar-ho artístic hi ha tota la codificació, de mantenir una certa veritat, però de manera col·laborativa. És un treball sobre la coordinació o sobre aspectes més transversals de la formació actoral. Et fa res si em quedo fent una estona al xafarder? No, endavant. Sí? Doncs apa, feu. Com us podeu imaginar, a més d'ajudar la coordinació, és divertidíssim. Vale, sin prisa cuando movemos.
sortim de la classe d'esgrima i ara parlarem amb Ramon Vila, un actor i amic meu que treballa com a professor aquí a l'Institut del Teatre. Ell dona interpretació i tallers. Ell ens ajudarà a entendre una mica més què és formar-se com a actor. Hola, Ramon. Ei, Pere. Escolta, Ramon, per situar-nos una mica, explica'ns primer quines són les especialitats que hi ha dins l'Institut del Teatre. Aquí ara hi ha interpretació, direcció i dramatúrgia, que són dos itineraris dins d'una mateixa especialitat, i escenografia, són les tres grans especialitats. Ramon, què és ensenyar teatre? Perquè a mi em sembla que és la cosa més complicada i difícil del món. Sí, és com ensenyar qualsevol activitat artística. Jo em sembla que aquí el que podem ensenyar és, referent concretament al teatre, són, sobretot, obrir preguntes als alumnes. Tenim una sort molt bona, que és que la gent que ve aquí a estudiar teatre és que en té moltes ganes. Jo he pensat que el teatre s'aprèn molt a dalt de l'escenari. Sí, sí. Aquí suposo que el que en dieu tallers, per exemple, potenciau tota aquesta altra banda, sí, no? Sí, sí. És evident que hi ha una part, com que són estudis superiors i tot això, hi ha una part de formació cognitiva, per dir-ho d'alguna manera, d'història del teatre... Parles més d'una qüestió teòrica. ...d'ubicació de la teoria, d'ubicació de la història del teatre i això, però eminentment és pràctic. Al Camp de Ball em sembla que aquí el que fan els alumnes és conèixer-se ells mateixos, sí, enfront d'aquest ofici. Difícil, això que dius, per és això. És el més difícil, però és el que s'ha de pretenir, perquè... Tampoc no pots dir l'actor ha de ser així o l'actor ha de ser així. Avui en dia ja no hi ha una tradició rígida, ni és bo que hi sigui. Llavors aquí el que podem fer és això, donar espais i tècniques perquè un actor es conegui a ell mateix davant dels reptes que tindrà després. És una preparació primària, diguem-ne, per llavors enfrontar-se amb el que es trobarà fora i amb aquesta carrera, que no deixa de ser el teatre, no deixa de ser una carrera de fons, absolutament. De fons i que t'ho fas amb la vida. Aquí sí que jo crec que és un bon moment per tenir les teves rèpliques, però tu estàs a la teva, una miqueta. A veure aquest riure i a veure la introduïda de l'Erlaine, a veure... Feia goig la senyora Erlaine aquest vespre. Sí que està romàntic, no? Una feina dura, la nostra. Pots passar-te temporades amb 3 o 4 projectes i de cop i volta, res de res. Això sí, aquesta professió nostra demana passió i paciència, també. Paciència per treballar amb tu, s'ha de tenir paciència. Hola, Eduard. Què tal, Pere? D'on vens? D'on vinc? De la tele, tu, que havíem de gravar unes promocions, ara tinc... I ara que ha passejat el llibre, això que mateix ara estava dient. L'Eduard Farelo, per mi, és un dels grans del nostre país, però és que, a més, em sembla que és l'home més polifacètic que jo he conegut. Perquè no només fa cinema, televisió, teatre, sinó que també, per exemple, és un gran actor de doblatge. I de publicitat, també. Tu no vens de l'Institut del Teatre. No, jo vaig començar a fer teatre aficionat a un grup de teatre que portava el Ricard Salvat a la Universitat d'Història de Barcelona. Vale, o sigui, podria dir teatre universitari. Sí, i no tinc formació, és a dir, que jo he hagut de... Oh, formació. Bueno, és que aquesta feina nostra, el dia a dia és molt important i l'estat de l'escenari és molt important. Jo he après treballant, en definitiva, i he tingut la gran sort de poder aprendre dels companys. Potser aniria a parar més al meritoriatge, no? Aquells actors que entraven a les companyies... Aquesta cosa més antiga del meritoriatge, que ara s'ha perdut una mica. Sí, la veritat és que sí. I en definitiva és això, el nostre motor, no? Sempre són els actors més grans que hi ha a les companyies, perquè són els que ens obren les portes i ens ensenyen com és aquest ofici. No t'entretinc més, que passejar. Moltíssima sort. Xau, tio. Vinga. Cuida't. Paciència. Eduard, paciència. L'Eduard Farelo, dels grans. Ah!
Quadre. No em moguis! No em moguis! Pame! Muy bien, dejamos aquí. Us volia ensenyar això ni que fos un moment, perquè és una meravella. Aquí es guarda tot el vestuari que s'ha anat utilitzant durant tots aquests anys al Teatre Nacional. Jo ja fa una estona que hi soc i he trobat autèntiques joies. Per exemple, aquesta camisa. La vaig utilitzar fent la gavina. Veniu, veniu amb mi. Anava de conjura amb aquests pantalons. Un vestuari de Franca, Escuarxapinó. També he trobat un abric preciós. Un abric que utilitzava els gegants de la muntanya. Ho tenen tot classificat per èpoques, per classes socials. El vestuari és molt important per l'actor. Ens ajuda a acabar de crear el personatge. A veure si trobo unes sabates. Ah, mira. Aquestes ens aniran fantàstiques. Em sembla que ja tinc l'equip complet. Sí, per aquí és. Mira, aquí... aquí tenim. La idea dels figurins és que són una idea aproximada de personatge, sense acabar de definir del tot. Perquè el que es va plantejar amb el Lluís va ser que, a part de que li agradava la idea de trobar un vestuari i posar-se'l, i fer el personatge amb això, no tant un vestuari fet a mida. Aleshores, jo aquí vaig fer uns figurins. Són propostes. Al final, el vestuari no serà aquest. Hi ha algunes coses que sí s'aproximen, perquè jo ja havia fet una visita aquí al magatzem i ja hi havia una certa part de coses que ja les havia escollit. Un vestuari et dona una manera de moure't molt concreta. Aleshores, és molt diferent portar sabates de talgó que anar amb bambes, o portar corset o no portar-lo, anar amb una roba que et va gran o petita, a banda d'altres coses, no?, de l'estil. A vegades t'ajuda, diguéssim, a posteriori, i a vegades t'ajuda per anar enfocant el personatge. La veritat suprema ha estat i sempre serà la de la suprema ficció. Hola, Cristina. Què tal? Com anem? Hola, Cristina. Bé, vinc a veure un moment el Lluís. Hola. Què tal, com estàs? Què tal? Que t'agafo molt enfeinat. No passa res, aquí anem. Estem amb facturetes i coses. Bueno, escolta, t'hem vingut a veure, per veure si ens pots explicar una mica en què consisteix exactament la feina de producció i quina ha sigut la teva feina, concretament, dins de l'art de la comèdia. De l'art de la comèdia. Vale. Hola. Et passa la factura del Quins i Don? Vale. I també t'aniré a buscar... La passa. Sí. Intentem anar amb una miqueta d'efectiu per a l'equip artístic, sí. En aquest cas vestuari, que han de comprar un parell de cosetes. Això, escolta, això és una caixa forta, de veritat. Totalment. Això, això no la porta ningú. Hi ha una caixa forta aquí al Nacional, això no ho sabia. Un parell, jo també en tinc un altre al despatx. Molta gent només es pensa que només fem amb el tema dels diners, saps? Un tema de gestió de diners, que també ho fem i és important que et quadri el pressupost, però a més, clar, estem en contacte amb tots els equips de la casa. Coordineu una mica tot. És una coordinació perquè tot vagi rotllant i que sigui el més àgil possible i que afecti el menys possible el tema dels assajos i tal. Hola, Marc. Hola, Marc. Hola, Pere. Hola.
Què? Escolta, que el 5 de febrer és el dia aquell que faltaré, que sí? Et vaig dir. Però m'apunto i així ja ho podem passar. Sí, només és aquest dia. Vale. Però... Mm-hmm. Molt bé, res. M'ho passo, fins ara. Quan et donen els horaris, ja saps mai que no són definitius. Sempre pot sortir algun problema, algun bolo, algun compromís de direcció, fins i tot algú que es posa malalt. Una de les feines de producció és quadrar tots els horaris sense morir en l'intent. Som-hi, Pere? Sí, som-hi. Si de cas, ara ens demanaré que ens obrin la porta i així podem anar a comprar un momentet. La part bona és que quan estic allà fora ja no tinc cobertura al telèfon. Llavors, si busquen alguna cosa, ja no em trobaran. És un segon. Ara si em poden obrir la porta. Hola, Francesc, em pots obrir la porta, si us plau? La corredera, que està de perilla. Vale, moltes gràcies. Fins ara. Tipo Maria, o què eren? Sí, tipo... Mira, aquestes. Bueno. Ja ho tenim. Doncs a part. Pues som-hi. Moltes gràcies. Vinga, adéu. El tiquet sempre és important, perquè comença a justificar els diners. Clar, saps? Si no... Això sempre... És d'aquells moments, no?, que entres sempre així com en silenci, perquè mai saps ben bé què estan fent, per no molestar gaire. Mira, Joan. Moltes gràcies. Les aletes i el pa de llet. Perfecte. Vale, així ja ho tenim. Moltes gràcies. Vale. Fins ara. Fins ara. Doncs... Ja hem vist una mica el que és la producció. Hem vist una miqueta. Passem des allò de fer les nòmines, bueno, d'estar amb els contractes, o intentar organitzar un assaig a, mira, a apagar això, focs. El dia a dia, a apagar focs i al peu del canó. Al peu del canó, això sí. Molt bé. Anem-hi, Lluís. Som-hi. Estaria bé saber quan mereix més o menys. Bueno, pues esto es bastante real, esta medida. No sabemos, ¿no? ¿Cuál? Esta. Esta sí. Esta sí. Sí, sí, sí. El escenario será esto, pues sí. Que esto es perfecto para decir, ¿no? Esto, sí, sí. Esto puede ser el escenario. No son tres. Mi primera idea, o el que jo entenc, és no, és de fer-ho... És tu, és Lluís... Aquí és el Lluís medint l'espai de l'escenari, sí, del Teatre Nacional. Sí. Uno, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit... No, aquí ja és com si em veuen tots, no? Nou, deu, onze, dotze, tretze... Uah! 15, 16, 17, 18, 19, 20. Això són... Aquí el que no sé jo si ja sé, però això són més o menys... Eh? 20. Sí, 20. Això, 20 passes, vol dir que això són 20, més o menys 15 metres. Si calculo... 15 metres. I, bueno, la distància... 15 metres. Si calculo aquí 15 més, doncs bueno, això vol dir que més o menys... Això són 30 metres. 30 metres per uns 20 d'ample. És un bon espai. Si podria fer un teatre discret, no? Entre 400 i 500 localitats. Ja, jo puc anar mirant, no? Per fer això. Sí. Sí, sí. I la resta, escenari. Això ja sí, és real, no? És real. Jo m'he pujat aquí dalt. Sí. No, la resta, escenari, però ni tan sols un escenari, de debò. Avui hem vist com es preparen els actors, com estudien, quines tècniques utilitzen per memoritzar el text. El proper programa veurem com construeixen el personatge, com se'l fan seu amb l'ajuda del director, del vestuari, de l'espai. Us asseguro que és un viatge apassionant, perquè sempre et queda alguna cosa dels personatges que has interpretat. Fins aleshores, salut, sort i molta merda.